Benvinguts a aquest espai Esperit Català. En Jordi Salat torna a aquest espai de conversa i autoafirmació per compartir les seves recerques i reflexions. Avui en Jordi ens proposa d'explorar una icona nacional que ens lliga a la terra, la moreneta. Ens parlarà de l'origen, el significat i el símbol. Ara més que mai ens cal recuperar els nostres símbols i la moreneta forma part d'aquest conjunt d'icones nacionals que cal conèixer. No cal ser religiós, sinó entendre que les icones formen part d'una manera d'entendre i de fer d'un poble. I això té unes arrels i té unes implicacions també pel que fa a la nostra espiritualitat. Totes les nacions tenen llegendes, tradicions i nosaltres les hem de conèixer perquè són molts anys d'ignorància i de censura que ens han impedit aprofundir i conèixer ben bé aquests símbols nacionals. Jordi, endavant. Bona nit, moltes gràcies per convidar-me a aquest programa i a parlar d'un tema que jo trobo que és urgent, és un tema d'urgència nacional, perquè als temps actuals crec que s'ha perdut la noció de la identificació de la catalanitat amb uns ideals i amb una espiritualitat que és el que hi havia en els nostres orígens. M'ha semblat oportú començar per una experiència personal meva abans d'entrar a parlar de la Verge de Montserrat primer i després d'altres verges negres. Jo vaig estudiar als anys 60 a un col·legi que es deia Nostra Senyora de Montserrat. I en aquest col·legi era un col·legi de frares franciscans, i hi havia una capella on anàvem a missa tots els diumenges i altres dies, entre setmana, i estava presidida per una imatge d'una verge negra. Vaig preguntar com és que era negra, perquè els altres sants i imatges que havia al voltant no eren negres, i em van dir que era pel fum. A mi aquesta resposta no em va deixar satisfet, i al llarg de més de 50 anys he estat estudiant aquest tema i ara ho compartiré amb tots vosaltres. M'ha semblat molt bé el títol o subtítol que s'ha ficat a la conferència de parlar de les verges negres, origen, significat i símbol. M'ha semblat que havia de començar per definir què volen dir aquestes coses. L'origen, evidentment, és una paraula que ve d'or, que vol dir llum, el començament de les coses, no? El naixement. I les verges negres representen el naixement, representen un naixement. Després ja especificarem i explicarem quina mena de naixement. El significat, segons la definició que donem al diccionari, vol dir allò que ens transmet i s'ha d'entendre o sentir. Se'ns transmet un sentiment o un pensament a través d'un objecte que pot ser artístic o pot ser una gràfica, pot ser una cosa artística, de pintura o de paraules també. I el símbol és una representació d'una idea. Aquesta idea és que té un significat, ens transmet mitjançant una imatge, que en aquest cas nostre de la xerrada d'avui serà les verges negres. Quin és el seu origen, quin és el seu significat i el seu simbolisme. I començaré parlant de lo que és la Verge de Montserrat. En aquells temps se'ls deia Nostra Senyora de Montserrat. Actualment li diuen Mare de Déu. Jo això ho interpreto com una adulteració. No és el mateix Nostra Senyora que Mare de Déu. Aquests dies, fa poc, jo he estat a Istanbul, he visitat la Basílica de Sofia, i el primer que va dir la guia turística és el nom de Santa Sofia és incorrecte, perquè Sofia no era una dona, era saviesa. La seva traducció correcta de Hagia Sofia és saviesa divina. Doncs molt bé, per mi, les verges negres, en el sentit d'anomenar-les Nostra Senyora, és la nostra saviesa divina. I això és el que elles ens han de representar o ens han de fer arribar a través del seu missatge, que el veurem després, amb llegendes, i el veurem amb altres conceptes. Quan mirem la història d'aquesta Verge de Montserrat, evidentment, també trobem que se'ns diu que és pel fum, i això no és veritat. Això no és veritat, i ara veurem què és el que representa aquest color negre. Puc avançar-vos que aquest color negre representa la nit i està relacionat amb deesses d'Egipte i de Mesopotàmia. Dit això, què en sabem de la Nostra Senyora de Montserrat? Doncs sabem que l'any 880, o sigui al segle IX, uns xiquets, uns pastors, van veure una llum a la muntanya de Montserrat, van anar cap a aquella llum
i van trobar que en una cova hi havia una imatge. Tots sabem com és la imatge, bueno, tots, la majoria de persones sabem com és. És una imatge d'una senyora, una dona, asseguda amb una mena de tro, una cadira reial, i amb un nen als braços, que té una pinya, el nen, a la mà, i ella té una bola que diuen que és l'univers. Es veu que en aquell temps, el 880, ja sabien que la Terra era rodona, perquè diuen que allò era la Terra. Molt bé, doncs dit això, se li va fer un monestir, no entrarem en temes històrics perquè es tracta de parlar amb un nivell més popular i no de treure molts llibres, encara que en sortiran. Llavors, a Barcelona hi ha una altra Verge de Montserrat que es diu que era anterior a la del monestir de Montserrat, que és la que està a la Basílica de Sant Just i Sant Pastor, prop al darrere de l'Ajuntament de Barcelona. Jo recomano que ho visiteu perquè aquesta església encara conserva un simbolisme molt important. I aquesta, allà també hi ha una Verge Negra, que si veureu la foto és la de Montserrat, i té 4 columnes al costat, que també té un simbolisme. Abans ens parlaves de que en el Sant Jordi no apareix aquest any en alguns llocs i institucions els quatre pals de la bandera catalana, que també estan relacionats amb les Verges Negres, i tampoc en alguns llocs la Creu Vermella, que està relacionat amb les Verges Negres, perquè les Verges Negres tenen el seu origen a Fenícia, i allà hi ha el culte a una deessa que se l'identifica amb el color vermell. Per tant, el cristianisme té un sentit i una intencionalitat diferent quan la creu és vermella, que és per això que la portaven els templers, que van omplir Europa de verges negres. Quan jo vaig començar a estudiar aquest tema, va ser amb motiu de que vaig descobrir que no era l'única, la Nostra Senyora de Montserrat, l'única que hi havia. Vaig fer un viatge a un poble que es diu Montgrony, perquè jo en aquella època estava estudiant la llegenda d'Otger Cataló i vaig anar a parar a Montgrony i em vaig trobar una Verge Negra. A Puigcerdà hi ha una Verge Negra. A Barcelona, Nostra Senyora de la Mercè era originàriament una Verge Negra i crec que els que vulgueu veure i seguir la història, en el meu blog Vernacle podreu trobar unes 12 pàgines parlant d'aquesta imatge. Una imatge que va ser rebuda amb aclamacions populars a Jerez de la Frontera, a Andalusia, i jo voldria que us preguntéssiu qui podia rebre la patrona de Barcelona 200 anys abans del descobriment d'Amèrica al poble de Jerez de la Frontera i Huelva, aquella zona. La pregunta és molt interessant que ens la plantegem. La resposta també li podeu trobar. A continuació d'aquí vaig descobrir altres verges negres. Per exemple, a Rocamadour, Occitània, una verge negra que hi anava Ramon Llull. Ramon Llull, com ja sabeu, va néixer és de Mallorca. A Mallorca també hi ha verges negres. Nostra Senyora de Lluc, Nostra Senyora de Randa. Però aquesta de Rocamadour, curiosament, la trobem també a Sevilla, la trobem a Extremadura, la trobem a Galícia. Tot això, quan busquem aquestes verges negres, a part de buscar el seu simbolisme, veiem que tenen un origen que ha portat migracions. I aquestes migracions d'Occitània han arribat a Sevilla. I això no s'ha estudiat perquè s'ha volgut castellanitzar la història d'Andalusia. Andalusia i Extremadura i a Galícia hi ha presència d'occitans. I aquests portaven verges negres perquè també era el seu simbolisme i la identificació de la seva concepció religiosa. La concepció religiosa que comporten les verges negres, com veurem més endavant, va ser considerada herètica per un altre poder. Tot això té el seu origen al Concili de Nicea. Però continuant amb aquesta llarga llista de verges negres, també tenim la de Covadonga, també tenim una altra de molt interessant, que era de Czestochowa, a Polònia, que després en parlarem un detall concret. Un dia vaig trobar un llibre molt interessant, que els recomano als que us interessi el tema, que es diu L'enigma de les vírgenes negres, de Jacques Winen. Està ple de verges negres a tota Europa. No solament tenim la de Montserrat. Tota Europa n'està plena. Al monestir de Sant Cugat del Vallès hi havia una verge negra que es deia Nostra Senyora del Bosc. Jo li vaig fer una foto fa molts anys. Ara, l'última vegada que hi vaig anar, farà 2 anys, no hi era. Hi havia una còpia, hi havia un dibuix, però aquesta no hi era, no sé què se n'ha fet. Una de les més interessants és Nostra Senyora de la Llet, que és el nom que tenia aquesta verge que us he dit de Montgrony. Nostra Senyora de la Llet, si ens fiquem a Google, veureu que està escampada també per molts llocs. I aquesta és la que va donar origen a l'Orde dels Templers, en Bernat de Claravall. I aquí hi ha la primera dada interessant del missatge que ens volen dir, del seu significat, perquè Bernat de Claravall, que va ser el que va recuperar a partir del segle XII i XIII
va haver una recuperació d'aquests cultes a Europa, va parlar de que havia tingut una visió o una iniciació de la Nostra Senyora de la Llet. I a la foto sempre se'l representa amb el pit, que li surt llet de la Verge, i ell veu. Doncs molt bé, aquesta imatge és la imatge d'Isis. Si busqueu a Egipte veureu que aquesta és la imatge d'Isis, una deessa negra d'Egipte. I què representa això? Hem de buscar quin simbolisme se li associen. Se li associa sempre estrelles, el firmament, i és evident que se la té és de nit quan es veuen els estels, i és el seu món, és el món de nit. Per això sempre van associades a la lluna. Aleshores, el Bernat de Claravall, quan va fundar la primera abadia cistercenca, que són els que han escampat les verges negres i els benedictins per tota Europa, li va posar abadia. Per què abadia? Per què els que porten la direcció d'una abadia se'ls diu abat? Doncs tot això té l'arrel amb una paraula que és la que defineix a Déu segons una tradició, que és Abba. Abba vol dir el pare. Fixeu-vos la gran diferència, perquè això és molt important. No diu Javé, diu Abba. Aleshores, al concili de Nicea es va produir dues tradicions. La tradició arriana, que continuava pensant, tenint un concepte de les verges i aquest concepte de Déu com a Abba o El o Baal, i un altre que va dir que això era el mateix que Javé. I aquí es van crear dos corrents, el corrent niceanià i el corrent arrià. Tota la història d'Europa està marcada per aquests dos poders, i la història de Catalunya també. La corona d'Aragó, ja sé que hi ha molts historiadors oficialistes que no hi estaran d'acord, la corona d'Aragó era arriana. Fa poc he estat veient en el fons de tot aquest moviment polític que tenim a Catalunya, on l'espanyolisme se li diu ultradreta, si mireu en el fons de la ultradreta, el que hi ha és una concepció del catolicisme niceanià que continua poderós a Europa. La mateixa concepció que ha blanquejat les verges negres i ens ha dit que són una representació d'un personatge històric. La concepció arriana considera que no és un personatge històric. Considera que és, com he comentat d'Istanbul, que consideren la saviesa, la Sofia, com una mena d'intel·ligència. No és un personatge històric. Les dues tradicions les he estudiat i jo les plantejo que cadascú apliqui el seu criteri. És molt important, quan parlem de les verges negres, parlar també de les catedrals, especialment de les catedrals d'Europa. No hi ha cap catedral dedicada a Javé o Jehovà, cap, ni una. Les catedrals estan dedicades a Maria. I en aquest sentit és important llegir el que es diu de Maria, per exemple, en un llibre que s'hauria de traduir al català, no està encara, que ho sàpiga, escrit per Fulcanelli i titulat El misteri de les catedrals. En aquest llibre es llegeix el que us vaig a dir ara. La catedral està construïda sobre la base de la ciència de les transformacions de la substància original, entesa com a matèria elemental, que en llatí es tradueix per mater o mare, que és el nom que s'associa a Maria. La Verge Maria és la personificació de la substància primitiva, la substància original. En els meus llibres jo parlo del genius loci, li dono el mateix sentit. I aquest sentit és el que jo trobo, el que he comentat a la catedral o basílica hel·lenista d'Hagia Sofia, que, com he dit, la guia va fer molt èmfasis en dir-nos que no és una persona històrica. Sofia és una substància original. Hagia Sofia s'ha de traduir com a saviesa divina. I aquest és el mateix sentit que jo li dono a les verges negres, que, com ja he dit, són negres perquè fa referència a la nit, igual que la deessa Isis d'Egipte i altres deesses, i és de nit quan es pot llegir el llibre d'aquesta divinitat, els estels.
I per això se li ha ficat, segons la visió que va tenir Sant Joan i va explicar el llibre de la Revelació, l'Apocalipsis, una corona de 12 estels que fa referència a les 12 constel·lacions zodiacals. Si t'ha agradat aquest contingut, subscriu-te, comenta i comparteix. Visca Catalunya, de nou lliure! Catalonia has been the greatest nation in the world.